Ha començat amb bona nota la temporada de Teatre Lloret de Mar. Berto Romero, que obrirà la programació el proper dia 12 de febrer, ha esgotat les entrades. I és que el reclam televisiu del personatge ha fet exaurir les ocupacions ràpidament. L'endemà mateix, el dissabte dia 13, el teatre acull una nova sessió amb la música com a pretext, obeint les línies de la programació d'aquesta nova temporada. És una programació amb 3 eixos principals, una part més humorística, una part més de teatre amb més compromís i música. I per altra banda també tenim teatre familiar o infantil. Així doncs, el dia 13 de febrer hi haurà música, però no només un concert. Tot un espectacle a les 9 del vespre amb el grup Le Croupier. Le Croupier reviu la glòria del paral·lel de principis del segle XX amb l'espectacle Esperança Dinamita. Un espectacle d'aquesta companyia amb dramatúrgia de Josep Maria Miró i el suport documental del lloretenc Xavier Albertí. Aquest és un viatge al paral·lel de principis del segle XX a través dels èxits musicals que sonaven a Barcelona i prenent com a referència qui va ser una de les estrelles més rellevants i ara menys recordades d'aquest període. Le Croupier vol reivindicar la figura d'Esperança Dinamita i pretén donar vida a aquestes cançons passant pel particular sedàs del grup. A l'obra hi participen les actrius Aina Sánchez i Mont Plans, dirigits per Xavier Pujolràs i amb la dramatúrgia de Josep Maria Miró. L'obra ha estat representada al Molino a la temporada alta i a 2 fires de referència com són la Fira Mediterrània de Manresa i la Fira d'Espectacles al carrer de Tàrrega. Tota la informació i entrades al web de la temporada de teatre a la Costa Brava Sud, a teatredelacostabravasud.cat. Apunteu, dissabte 13 de febrer a les 9 del vespre, Esperança Dinamita amb Le Croupier.